Durant els anys 60, a la televisió de l'Espanya de Franco no hi abundaven els programes d'humor i la premsa satírica estava sotmesa a una gran censura. Tot i així, com cada diumenge, el 24 de gener de 1965 apareixia La Codorniz, la revista más audaz para el lector más inteligente. Trobàvem de tot, hi trobàvem acudits, tires còmiques, però tot amb un humor molt, molt blanc. Aquest dia que es va imprimir, el 24 de gener de 1965, va néixer a Reus un gran humorista. Avui coneixerem la Teresa Moreno, mare de l'Andreu Buenafuente. Andreu! Hola, Gemma! Hola! Bon dia! Com estàs? Bon dia. Què tal? Què tal, papa? Molt bé. Passa, passa. No havia vingut mai aquí. No. Això és la seu del Terrat, no? Això és la seu actual. Ja no sé quin número portem de seus, canvis, però és on som ara, sí. Sí, sí. Sí, que aquí, Andreu, és on pariu les idees sí, de del dir, Terrat. Sí, t'he de dir que jo no tinc despatx, que és una cosa que ja m'ha acompanyat tota la vida. I per tant, aquesta és com la sala de reunions i jo quan vinc intento col·locar-me per aquí, però de vegades no puc, eh? Em diu, no, és que hi ha una reunió. Andreu, i ara tu vius a Madrid. Sí. Per tant, aquí deus venir poc. Vinc molt poquet, sí. La veritat és que ara últimament, des de fa uns 2 anys i mig, vinc menys del que m'agradaria. I deus venir sovint a veure la teva mare. Exacte, exacte. És el gran nexe ara mateix, sí. Com és? Com és la teva mare? Ui, la meva mare. Costa molt definir una mare, eh? Venia pensant ara... Fa dies que estem amb, que ens veiem menys i costa molt definir-la perquè és una suma de tantes coses. Clar, jo conec que la meva mare és de fa mig segle. Sí. Que això ja... Doncs és una dona de postguerra, que això és molt important sempre tenir-ho present. Una dona nascuda sota en una època molt fotuda. És orfe de pare, però crec que ella no el va arribar a conèixer. Tenia 3 mesos quan va morir el pare a la guerra. Ma mare és natural d'Almeria. I el teu pare d'on era? El meu pare és nascut a Reus, concebut a Almeria. Ve la mare embarassada amb 8 mesos i neix a Reus. Però, esclar, portava tota la carga genètica andalusa. O sigui, nosaltres som els xarnegos, per excel·lència, i amb molta honra que porten, com dic, tota la genètica andalusa i la vida catalana. No? Físicament us assembleu? Jo tinc una teoria, que no sé si dir-li amb ella, que quan li apunto no li agrada. Quan era més jove m'assemblava més a ma mare, era molt clar, la gent deia, mira, el fill de la Teresa, però de gran em va sortir el pare, que això em sembla màgic. Sí. I ara veig fotos de mon pare i amb la meva edat i m'assemblo més a mon pare. Però a ella no li agrada. No li agrada? No, perquè ella vol que tu siguis igual que ella. Sí, sí. No. Bueno, li fa aquesta il·lusió, però és veritat que el rictus d'home em va sortint el pare, el Joan, no? La meva filla es diu Joana pel pare. Sí. Però sí que, només breument, dir-te que és una dona que supera tota aquella època de postguerra, que es trasllada a Catalunya amb 14 anys, que es fa catalana de pensament. Ella diu que un dia se'n va adonar que somiava en català, que és quan jo penso que tens ja la cultura i la llengua totalment integrades, sí, no? Sí, sí, sí. I li ha costat... és molt comú d'aquelles dones d'aquella època. Els hi costa ser feliços, saps? No saben ser feliços perquè elles han nascut en el drama, no? I per tant sempre estan comprant, ai, que bé que estic. I dius, bueno, però ja és la realitat. Sí, però jo he estat molt malament. Sí. Grans esforços psicològics els que han fet per tirar endavant. Doncs me'n vaig cap a Reus a veure la ta mare. No, a veure un moment. Bueno, si vols anar a Reus, vés. Però ma mare viu a Barcelona. Ah, ja viu a Barcelona? Sí. Però ta mare ha viscut a Reus tota la vida. Ha viscut molts anys a Reus, però des de fa uns 15 anys, 10 o 15 anys,
ja va venir a viure a Barcelona. És des de que va morir el teu pare? Des de que va morir el pare, sí, exactament. I ella ja decidim estar una mica aquí plegats. Passa que ara està veient com hi ha una diàspora familiar, perquè la meva germana torna a Reus a treballar i jo me'n vaig a Madrid. Oh, i ella aquí a Barcelona? I ella aquí a Barcelona. Però t'he de dir que una de les últimes lliçons de la mare és com ha portat de bé el fet de que vegi com el fill torna a marxar, no? Mm-hmm. Que és una cosa que em feia patir molt, que pensava, ostres, serà gran i vol que estem amb ella, com mm-hmm. és normal, però ho porta molt bé. Va entendre que era el que calia i és com, diguéssim, l'última lliçó, no? Molt bé. Vaig a conèixer la Teresa Moreno. Vinga, Andreu, molt bé. Vinga. Vagi bé, eh? Adéu. Adéu. Gràcies. Hola, Gemma. Oh, què tal? Que contenta de veure, quant de temps. Sí. Molt bé. Què tal? Teniu unes ganes de venir a veure? Jo també m'ho va dir l'Andreu. Que ve la Gemma, dic, oi, que bé, que la veuré, parlarem... Segur que vas dir, oi, que bé, o vas dir... Sí, sí, sí. O vas dir, Andreu, quin embolic. Ja saps que l'Andreu t'estima molt i nosaltres t'estimem molt. Jo també en ell. Mira. Oi, Teresa, quina casa més bonica. Bueno, és una casa petita, però les terrasses valen molt. Vai, que te la vaig ensenyar. Anem-hi. Què tal, com estàs? Bueno, bé. Trobes bé? Sí. Et veig molt bé. Tu també estàs molt guapa. Oh, jo la terrassa me dóna la vida, mira que maca. Ho veus? Ai, aquí tinc un llimoner, rosers i tot. Ai, que contenta estic de veure't! Oh. I jo tu. Guapíssima. Que jo tota la vida, amb l'Andreu a la ràdio... Ja ho sé, però... Ostres, quan ell va arribar... A més, som del mateix any. L'Andreu i jo som del 65. Sí, sí. I érem iguals, teníem els dos 19, 20 anys. Ja l'època aquella de Barcelona... Sí, sí. De la trajectòria de l'Andreu la hi seguim molt. Clar. Tu ets la seva fan número 1. Oh, sí, fill meu. Eh que sí? Sí, sí. Jo, pel meu fill, tot. I a més, estic enamorada d'ell. Està molt bé que ho diguis, perquè a vegades hi ha mares que això no ho reconeixen. Ah, jo I jo també, jo dels meus fills n'estic enamorada. Jo també. Jo tinc un munt de fotos per tot arreu. A la nit, quan em vaig a dormir a l'habitació, a l'hora ja faig, bona nit, Andreu. Gràcies per tot, fill. Li perquè dius? Perquè tot el que tinc gràcies a ell. Clar que sí. Sí? Sí, sí. Les circumstàncies van ser així. El meu marit, pobret, no guanyava gaire, no vaig dir, tindré massa jubilació. I diu, mare, aquí estic jo, per que no falti de res. I així és. Tinc una... Sí, però tot el que... Una bellesa molt maca gràcies al meu fill. Que maco, això que dius. Sí, gràcies, Andreu. Moltes gràcies. No, mirem cap allà, que hem mirat les dues al cel. No, gràcies, Andreu, on gràcies. Siguis. Però tot el que ell té també és gràcies a tu. Bueno, jo he fet el que he pogut. Però has fet molt. Sí. I els pares, en realitat, ens marqueu la vida que tindrem, no? Amb les vostres decisions... Ensenyar que sigui bona persona, que no li faci mal a ningú. Sobretot que sigui molt bo. I ho és. Sí, sí. Teresa, t'has posat un color tan maco. Ah, sí. M'encanta que vagis de vermell. Mira, ara t'ensenyaré una altra cosa. Aquí me vaig menjar un préssec, sí. I no vaig plantar el pinyol, i mira, el que tinc. I t'ha sortit això? Sí, fill meu. Sí, que cuides molt les plantes, Diuen que tinc algo de gràcia per Els hi parles? Sí. Ah, sí? Sí. Jo quan m'aixeco ja faig, oi, que maca que esteu tot això, una fulleta la trec, i bueno... Entretinc. Sí. Això són nespres, sí. Que me'n menjo un nespre i mira que me surt. Mira. Però no pot ser que aquí també sigui que hagis tirat un no, pinyol i ha crescut aquest, això? No, aquest el vaig comprar ja. Ah, molt maco. Però em fa de nespres molt. Trobes a faltar Reus, Teresa? Ara ja no tant, però sí que l'he trobat a faltar moltíssim. Sí. Però bueno, ara ja m'he fet amb el barri, tothom m'aprecia, tothom coneix...
i tingui els meus puestos per comprar. I la gent et diu... I me sento molt estimada. I la gent et diu, ai, la mare de l'Andreu. Bueno, tot el barri ho sap, no? A mi el que em fa molta d'això, que em diuen, saps qui és mare? Dic, d'un fill i d'una filla. Clar. Diu, no, de l'Andreu. Diu, bueno, va. Seu, seu. Tu t'asseus aquí. I què fas? I llegeixes? Pues llegeixo, medito una mica, estic així quieteta i penso. I quan medites, què penses? Doncs pues mira... Amb la vida que has tingut. Sí, sí. Penso molt a darrere, diguéssim, tot el que he anat visquent i tot el que he anat fent. I dic, ui, si arribar fins aquí 81 anys, faré el mes que ve. Sí. Per favor, com m'ha passat aquest temps a mi? T'ha passat volant, no? Oh, jo dic, me trobo amb 80 anys, que no m'han sentat gaire bé, la veritat. No, per què? Perquè ja som molt gran. I m'agradaria encara tindre anys pel davant per veure coses i veure els meus fills, veure la Joana créixer, que està preciosa, la nena. Sí, però Teresa, tu diries que has tingut una vida feliç. Pues dins el que cap, sí. Sí. El que passa és que la infància no. La infància va ser molt dura. Perquè resulta que jo en 6 mesos ja van matar el meu pare a la guerra. Jo de la guerra no me'n recordo, perquè esclar, era... Però la postguerra sí, va ser molt dura, va ser molt dura la postguerra. Però bueno. Veus, aquí tinc fotos de tindim una auca molt maca. L'auca del senyor Andreu. Però és preciosa, eh? Miren, aquí és el dia dels ondes. Saps qui és, aquesta? Sí, és tu. Sí. Ja ho sé, ja. Sí, però tot això està dibuixat, eh? Oh. No són fotos, que és una preciositat. Que maco. Sí. Mira, aquí quan estava... Sí. Eh? El llitet... Sí. I aquí té la imatge de la postguerra. Ostres. Imagina. Aquest ets tu? I bueno, i aquest se vull ensenyar... La meva filla, que li passa igual que l'Andreu, és molt bona filla, sí. Molt bona persona, m'ajuda molt, molt carinyosa i molt bona artista, eh? Té una escola de... D'interpretació? Això, una escola d'interpretació a Reus, està triomfant molt, estic molt contenta i molt orgullosa d'ella perquè és molt bona. Sí, qui és? La filla i la neta. I la neta. Som germanes. Sí, semblen germanes. Sí. I aquest, el tinc jo posat allà, i cada nit, quan marxo, li faig un petó, m'ho poso al llit i dic, Andreu, gràcies, fill meu, per tot. T'estimo molt. I ja m'adormo. Cada nit li dius cada això? Cada dia del món. Sí, cada dia. És que és... El meu marit, el germà, el Paco, el Joan... El Joan és el teu, era el teu marit? Era el meu marit. Com li deien? Juanito? Juanillo. Juanillo. Perquè jugava a futbol tota la vida, sí. Jo aquí quan vaig vindre a Reus, aquí l'Andreu quan va començar, estava a Ràdio Reus, i aquests tres són molt macos, tots tres, perquè... Aquests són el Fermí. El Fermí i l'Oriol, que l'Oriol és una bellíssima persona, i el Javi i el Fermí igual. Sí. Aquest és l'Arguiñano. Sí, però porta un davantal molt... No sé, atrevit. Molt, molt atrevit. I com t'has penjat aquí, amb aquest davantal. Em va enviar ell. Ets molt picarona, eh? Bueno, però això no té importància, vull dir. I aquí? El Ferran, que som molt amiguets. El Ferran Adrià. Ja he cuinat per ell 2 vegades. No et crec. Tu has cuinat pel Ferran Adrià? Sí, sí. Ah, sí? Ahir parlant de menjar, dinem un dia, no? Home, a mi m'encantaria. Sí. Però amb l'Andreu? Clar. Val, doncs li diem un dia que estigui per aquí? Sí, i dinem. I on dinem, aquí? Sí. I què ens faràs? Ja veurem. Jo vull el que li vas fer al Ferran Adrià. Ja he conegut la teva mare, Andreu. Què? Ostres. Molt bé. Sí. Molt bé. I m'ha semblat una dona molt intel·ligent. Home, mira, m'agrada que ho diguis. I molt sàvia. M'agrada que ho diguis perquè sempre he pensat que és una dona molt intel·ligent que va tenir la desgràcia
entre cometes, de no poder desenvolupar aquesta intel·ligència. A mi m'encanta com és ma mare, però hagués pogut ser el que volgués. Sí. Hagués pogut ser escriptora, científica, sí, però va tenir la mala sort d'una època. Això que dius, jo ho he pensat de moltes dones, sí, d'aquella època, no? Sí. Que no se'ls donava pràcticament l'opció d'estudiar. És intuïtiva, no? Sempre... ella diu que de vegades massa, perquè jo també tinc els meus... no enfrontaments, però hi ha coses que discrepo. Jo, per exemple, amb la meva mare, quan discrepo, li dic. Sí. I ella li fa, a vegades li fa ràbia, perquè diu, d'alguna manera pensa, home, jo sóc la mare. I jo li dic, no, no, jo la tracto com si tingués 40 anys, vull que sigui una dona justa, que tingui un envellir digne, i a vegades li dic, no estic d'acord amb això. Per què no? Per què és aquest? Però això vol dir que el que genera ella és molt de pensament, no? Vaig veure la foto del Ferran Adrià, de l'Arguignano. Sí, allò va ser bonic perquè ella sempre ha sigut una gran cuinera. Hi ha dones i homes, però en aquest cas dones, que tenen un toc especial per la cuina, i ella sempre l'ha tingut. A casa meva sempre es va menjar molt bé, per damunt de la mitjana. I em feia gràcia quan ja vaig fer-me amic dels bons cuiners, poder-los portar. Hi ha un dia molt maco que ve el Ferran a menjar a casa i ella li va fer, què li va fer? Li va fer una crema de cranc. I el Ferran, molt bo, molt bo, molt bo, molt bo. Com és el Ferran? I dic, home, perdoneu, que hem de fer la foto. Sí, sí, sí. I li vaig preguntar a la teva mare el sentit de l'humor de qui l'ha heretat. És admirable com tant ella com el pare, també orfe de guerra, bla, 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 van aconseguir que la comèdia quotidiana de casa, fos com una mena de taula de salvació. O sigui, casa meva era bastant divertida tota l'estona. Sí. I clar, les havien passat putes. És que penso... jo això ho penso molt. És una gran lliçó. Quan jo estic emprenyat o malhumorat a casa, dic, però... recorda els teus pares, que no tenien res, que ho havien perdut tot, que l'entorn era terrible, i hi havia comèdia, hi havia conya. Segurament allò em marca també, sí. Perquè el meu pare era molt pallasso. Era el típic gracioset, feia gràcia, però home, ja estaria aquí, vaja, era una mica boques. Sí. I la gent li encantava, ai, que graciós el teu pare. Però jo no sóc tan així. No. Jo sóc una miqueta més de fotre-la, més sàtira, més ironia, i això ho té més ma mare. Sí. Andreu, et vull ensenyar el que m'ha dit la teva mare de tu. Vaja, eh? T'imagines que parla malament de mi? Ah. Tens un drama aquí, no? Ah, doncs ja ho veurem, eh? A veure, aquest a veure. És el primer... Ell cada dia m'ha trucat, cada dia del món. Cada dia? Cada dia del món. A quina hora, al vespre? O sigui, a les 10 de la nit, quan està a casa, que ja va gravant el programa, que ja està sopant o va sopar, que està relaxadet, llavors em truca, mama, què fas? Però això, allò... Ara, una cosa et vaig dir, no, ara puc dir que no em trobo bé, eh? No. Per què? Perquè pateix molt. Què fas, mama? Bé, i tal i qual. I si em troba la veu una mica rara, truca a sa germana. Nena, sembla que la mama... la veu no, que està bé. Ell vol ni que me faci gran ni que sigui malalta. O sigui que... Diu, és qüestió de que t'animis i t'esforcis força, eh? Perquè no te vull veure... Encara no tens edat per estar allí en un racó. Perquè a vegades que estic tot el dia aquí al sofà, també. Sí, sí. És fotut fer-se gran i ja veuràs quan ens toqui a nosaltres. Jo sempre dic, mare de Déu. Però el meu paper és dir-li, escolta'm, no estàs tan malament, estàs millor del que creus, anima't, tal. La meva mare sempre fem broma perquè diu, li dic, quan dic com estàs, mare, diu, ai, molt bé. I ho diu amb aquesta cara, molt bé. I dic, i no ho pots dir des d'una certa alegria? Diu, ai, és que jo sóc així. Però a mi m'agradaria que canviar la teva mare, que això és una utopia, que encara li hagués fet un cop de puny més al destí i hagués dit, escolta, treu alegria, vida. Ara, això és caràcter, ja no ho pots canviar, no? La feina que fa doncs, m'agrada molt i ho valoro molt, sí. Però abans que la figura televisiva famosa... El meu fill. És el teu fill? I tant. I et mima i et cuida com una reina. Quan el veig s'abracem fort, dic, abracem fort, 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 una abraçada fort, eh? Ara és com si l'estiguessis abraçant, eh, que sí? Ja saps tu el que s'estima els fills, no? Que donaries la vida per ells, però ja està. Com totes les mares. Està bé. Mira, m'agrada molt això, perquè jo pensava l'altre dia que jo estic enamorat de la meva filla.
I ho he verbalitzat, sí, sí, sí. O sigui, és un altre tipus d'enamorament en el qual, efectivament, necessites veure algú, estàs pensant en ell, què estarà fent ara... Té tots els ingredients de l'enamorament. Sí. I és una manera de dir que estimes molt, no? Sí, a tu, Andreu, ser pare t'ha canviat molt, no? Molt, molt, molt. Tot el que em havien explicat i que jo, d'alguna manera, no m'interessava perquè estava en una altra cosa vital, s'ha complert i s'ha superat. És al·lucinant, és al·lucinant. Andreu, i la teva mare, tan agraïda a tot el que tu li has donat? Sí. Això ja t'ho deu haver dit a tu. Suposo que no et ve de nou. Home, és que nosaltres passem una època molt fotuda. I abans de que vingués la crisi, nosaltres ja en vam passar una. Fa 15 anys, doncs, coses de la vida, no? Que el meu pare era un home fet a si mateix i tal, i no li van bé les coses al final de la seva vida. Crec que fins i tot això precipita una mica la seva malaltia, mort del cor, i ens trobem que tot està a punt d'ensorrar-se a casa. I això per aquella generació, imagina't, no? Escolta, el pis, què passarà? Ai, no sé què. Aleshores, jo, sense pensar-ho, perquè això també et ve donat, creus que has de fer el pas endavant. I jo sempre dic que em vaig convertir en el pare de la família. I això a ma mare li va marcar molt. Perquè aquella dona que veia que el seu món estava trontollant i el fill es posa al davant... Però jo sempre dic que és el que faria qualsevol fill, no? Un dia ho parlàvem amb ella. Diu, ai, no et pensis, hi hauria fills que no ho haguessin fet. El teu pare era una mica de fer volar coloms. Sí, sí. Un home que fa un pacte amb la vida de dir, vale, jo he perdut la meva família, vinc de la postguerra, jo estic aquí per divertir-me. I llavors enfoca... Hi ha una certa sabidoria en això. I a l'època més dolenta de la història d'Espanya, el tio tira endavant amb alegria. No era mal pare, però és que no sabia ser molt pare, tampoc. No sabia ser pare? És que el meu pare era com un tio molt divertit, que estava a casa, un tio que jo li dic, escolta, pare, no faré carrera. I diu, bueno, perfecte. Sí. Perquè li dic, vaig a la ràdio i tal, i a mi li encantava que anava a la ràdio. I la meva mare a casa, sempre ho explico en broma, era com un personatge de Lorca, no? anava parlant, ai, i no estudiar. L'anava sentint, era com un coro grec, saps? I no agafar un llibre, deia això. I no agafar un llibre. Passava per darrere com una ombra. I no agafar un llibre. I el meu pare, però si està a la ràdio, home, està a la merda. Que el meu pare veia que jo... Coll, m'ho passava bé. I quan jo faig televisió, que ell ho viu, diu, veus? Tant preocupar-te. I aquest qui és? El nen, Andreu. Ah, aquest és l'Andreu? Sí. I què fa amb aquesta barra de pa? Ah, un pare que era així una mica també de la broma. Sí. Mira el que és mono. Doncs pues mira, va néixer el 24 de gener i això era el pròxim estiu. Sí. Diu que se n'en recorda quan ho van... Potser diu, mama, de veritat que me'n recordo com ho vau sentar allà amb el pa. És cert, sí, és una cosa que sempre comento i doncs tenia pocs mesos i recordo la situació. Recordo com em m'agafen d'aquí, dels ombrets i de l'esqueneta em posa... I recordo el tacte del pa, de la barra de pa. Però no pot ser, Andreu, de veritat, te'n pots en recordar. Sí, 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 això un neurocientífic que ens ho pugui dir i deu haver com unes connexions de memòria en moments molt, molt passats. T'ho juro que me'n recordo. Aquí l'Andreu, que ja porta ulleres... Ja feia bastant de temps que les portava aquí. Sí, et va saber greu? Que li haguessin de posar ulleres. Moltíssim. Jo quan vaig veure que es girava els ulls, vaig tenir un disgust de mort. De seguida, l'endemà, ja vam anar al metge, li van tapar un ullet aquí, però... Però era molt petit, no?, quan vas veure que girava els ulls. Sí, tenia 3 anyets. 3 anyets. Sí, sí. Potser vas tenir més disgust tu que ell. Jo sí, molt de disgust, però moltíssim. Però per què? Ai, mira, perquè tenia uns ulls tan preciosos i em sap, me la miro i girava els ulls i dic, però això què és? I la van operar i mira, aquí està recent operadet i està al llit amb el deixat tapadet. I amb una pistola a la mà. Sí, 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 aquesta foto és al·lucinant. A més, aquesta etapa sí que la recordo molt, perquè és molt dolorosa, que em cuidaven cada dia, em havien de posar unes gotes, jo plorava molt. El meu pare ho gravava. Mon pare era una mica friqui, sí. I tu ploraves i el teu pare gravant. El meu pare gravava amb àudio. Ah, l'àudio. L'àudio, cintes obertes, sí. Però penso que, per altra banda, aquest és el primer gran acte de comèdia de la meva vida. Quan veus algú que mira, saps, cap a Tarragona i cap a Lleida, a veure, fa gracieta. I en aquell moment va anar allà i diu, ai,
i veuen un nen que s'havia anat a dormir amb els ulls rectes, que està mirant cap allà. Jo crec que aquest és el moment en què, el primer dia que faig gràcia. O sigui, que portes ulleres des de... Des dels 3. Fa 50 anys que porto ulleres. Vull celebrar amb tots vosaltres. Ara? Ara fa 50 anys. Ara fa 50 anys? I com era aquí l'Andreu? Teresa, ara, com molt era? Bon, molt bon nen. Molt. Perquè aquí quants anys deu tenir? 11. I com era? Era, era bon nen? Molt bon nen. Sí. Molt, sí era sí. Estudiós? Era molt intel·ligent, però era molt dropo per estudiar. Que em va dir l'hermano, diu, d'intel·ligència, molta, però molta dropada. Dropo. Dropo pels estudis. S'entén dropo, no? Dropo és molt de Reus. Vaig enxampar una etapa als anys 70, 60-70, en la qual l'educació s'estava reconstruint com podia en aquest país, sí. No? I a mi no em van generar mai el gust per estudiar. No me'l van generar. Eren, els meus pares van fer que vam poder, vam anar a una escola de la Salle, que en aquell moment era el màxim, oi, oi, oi. El meu pare sempre m'ho recordava, això, perquè era, escolta, que paguem una escola molt bona, ell ho tenia molt clar, però ara, a posteriori, veus que no em van sembrar en mi interès per formar-me, per una diversió en l'ensenyament, en l'aprenentatge, no el vaig tenir. I clar, no em va interessar. I la teva mare et renyava? Sí, sí. El que et dic, sempre deia, és que no el vaig estudiar. I pensava, té raó, és que no em veu estudiar. Però no t'ha anat malament, eh? Bueno. Aquests pobles que tant tenen en comú tenen coses que no la sap ningú, com el ball de... El teu pare, no? Sí. En Ramonet d'en Gardall, hàbil i conqueridor, irresistible fins l'amor, amb una rialla fresca i encisadora de les dones cautivadores. Fent pel·lícules. Fent pel·lícules, no? Allà Reus. Sí. I el teu pare feia aquests xous i es disfressava. Sí, passava el diumenge filmant. Tot el moviment cultural no s'acaba, no, amb la Lira de Dalt. Són també els nens de la parròquia. Tu deus ser un d'aquests nens. Sí, estic per aquí. Aquesta és la meva primera aparició cinematogràfica. D'una missió especificada. Ell sol i en un mateix... Unes famílies que s'ajunten per anar a fer una pel·lícula el diumenge. Sí. En aquella època, estem parlant dels anys 60, principis dels 70, és una cosa terrible, terriblement divertida. Sí. El teu marit a què es dedicava? Treballava en una fàbrica que feien... una bòbila, que deien. Que feien totxos, teules i tot això. Sí. I després ja va agafar comissió, o sigui, cases, la representava. I, de bueno, comercial. De comercial. I llavors volia que l'Andreu fos. I l'Andreu, papa, que jo això no m'agrada, papa, que no m'agrada. Total, que la va prendre dues o tres vegades i l'Andreu se li va plantar, diu, a mi no comptis, ser de comercial. No vull saber més ja de tot això, a mi això no m'agrada. Però l'Andreu de seguida et va dir que volia treballar a la ràdio? Sí. Pensa que era molt jovenet i s'anava a la porta de Ràdio Reus a parlar amb un senyor que llavors era argentí. I a veure si necessiten i tal, i escolta, me demanen caritat. El meu pare, perquè entengueu l'anècdota ràpidament, és un senyor que era agent comercial, podia estar dues hores, tres de visita amb un client, fent un espectacle unipersonal, i diu, bueno, doncs, marxo. I el propi propietari de la tenda, dir-li a la botiga, Joan, m'apuntes al pedido, sisplau? O sigui, s'havia oblidat del que anava a vendre. I a mi, no, de veritat, recordo uns dissabtes, va, anem a veure coses. Jo m'avorria allà amb botigues de mobles i estava així amb sofàs, dient, hosti, això és un rotllo, no? I no. I entro a la ràdio amb un jovenet, als 17, i ja et dic, ell també ho veu com algú molt maco, no? El nen és com artista, no? Clar, amb això que dius, pel teu pare d'haver set tan bonic veure't triomfar a la tele, perquè el teu pare mor quan tu tens 30 anys... Ell surt a la tele, també. Hi ha un moment que surt amb el pare de l'Oriol, el segon any del Sense Títol, sí, ell estava encantat de la vida. El teu nano Oriol, ben dirigit, no ha de ser dolent. Oh, ja ho sé, això, la pega és que el dirigeix el teu nano. El dirigeix i és el que paga, perquè el teu nano, clar que no ho sembli, de fer això, cobra. Ah, sí?
No deus ser l'únic, tu, perquè jo li vinc d'un encara. Saps que feia almenys 20 anys que no veia això? Era collonant, eh? Ara no recordava molt la veu del meu pare. Aquesta veu meu ja flautada de gran, sí. I va ser l'últim que va fer. Al cap de poc temps ja va morir, curiosament. Sí. Sí. Però aquí es trobava malament, ja estava malalt? Sí, mon pare estava malament i no ho sabia. I de sobte comença a tenir problemes de cor, ja l'ingressa i diu, escolta, aquest senyor està fatal. Per tant, no superar aquella nit postoperatòria, penso, mira, s'ha anat per la porta gran, ha disfrutat i no viurà una decadència personal. Escolta, un bon record. Tu vas poder estar amb ell? Estaves amb ell quan sí, va morir? Sí, abans d'entrar a l'operació, se'n va anar... Quan li posen el traslladen cap al quiròfan, abans de marxar va dir, puc explicar un acudit? Que això em sembla impressionant. I n'explica un, que no me recordo quin és, la meva mare igual ho sap, que va provocar gran riallada entre tots, i diu, ara ja podeu enxufar. Llavors li posa l'anestèsia. I pobre, no va superar la nit. I recordo, això és a la Quirón, que sempre estarem molt agraït, les infermeres i tal plorant. Que és difícil, l'endemà, els metges afectats i una infermera dient, hòstia, és que m'he agafat, carinyo. Clar, no tots els dies ve un tio i es pot explicar acudits abans d'operar-se, no? Sí, penso que aquest és el record amb el que t'has de quedar, que és també els que ja anem perdent els nostres pares, el més important, no? Bons records i un moment entranyable, mai dolor ni res que se li associï, això. Hola, bona nit a tothom. Ja s'acosten les festes de Nadal. Els d'aquest programa hem passat uns dies dolents, un company ens ha deixat, i a més resulta que era el meu pare. Per tant, tots els que fem el sense títol, com que sabem com era ell el que voldria és que avui fotéssim una gran conya, i això és el que farem. Per tant, dediquem aquest programa i tots els que vinguin al meu pare, el Juanillo. Per ell va, senyor. De vegades fas coses que no saps com has fet. Jo anava a dir, com vas poder, Andreu? Alguna cosa em va dir que s'havia de seguir i que la millor medicina és no trencar la teva vida, més enllà del dol immediat, clar, els dies, un parell o tres de dies amb la mare i després tornar cap a la ràdio. I no sé molt bé com ho vaig fer. Tu ho recordes? Recordo que estava fotut, però a mi la comèdia, vull dir, sense allargar-me molt, que sempre va salvat. Estic molt agraït a la comèdia, perquè té una energia a fabricar comèdia que és pràcticament sanadora. I en els moments més fotuts, ja sigui la mort del pare, d'altres que han anat venint, entres a un plató, la música, l'energia que et dona la gent, és que et cura. Crec que la comèdia em va dir, escolta'm, et portaré en braços. Mira, diumenge va ser molt bo, vaig disfrutar moltíssim, perquè la Sílvia tenia feina, i jo estava allà sentadeta al sillón, i me fa, mama, nen, que anirem a la platja. Això va ser diumenge passat. I vam prendre un cafè, diu, anem fins a la voreta del mar i caminarem. I les oles no podia agafar perquè es mullaven, però va agafar l'aigua d'una ola i va fer així i la va posar a la seva cara, també. I buscant pedretes per allà, nosaltres dos, i fruta molt. Clar, que encara no tinc tanta oportunitat d'estar amb ell, doncs aquell ratet no el vaig trobar molt bo, molt... Sí. I li vaig enviar un whatsapp, li deia, Andreu, aquesta nit he dormit molt bé, fill. De pensar el dia tan maco que vaig passar amb tu, i amb la Joana i la Sílvia. Bueno, la Sílvia me l'estimo molt, també, però ara no m'anem per res. Home, per favor. Que no hem parlat de la Sílvia. Però, clar, moltíssim. Estic molt contenta, molt. I la família. Sí. He guanyat una família que no en tenia. Ai. Doncs sí. Mira, aquí tinc la foto d'aquell moment, en un dia de ventada, inclús tinc un vídeo que era per enviar-li a ma germana, dient-li una cosa molt nostra, de mira-la, ja si la veus. Fui un dia lleig, però sí. No importava. Hi ha una cosa terrible, que és quan ja no hi són, que la gent et diu allò de... Si jo hagués sabut ara tot el que... Per què no li vaig dir el que li havia de dir? Doncs el meu consell és treu-te complexes, trenca qualsevol mena de fre que tinguis i digue-li ara. Perquè és que, clar, se n'aniran, els pares se'n van, com nosaltres marxarem, també. Mm-hmm. I és molt trist no haver-ho pogut fer. Andreu, la meva mare va morir també jove, tenia 70 anys, i jo no li parlo, però moltes coses sí. les faig pensant en ella. Sí, eh? Tu també et passa amb el teu pare. Sí. Bé, jo t'explico una cosa que no he explicat mai, que és...
Ara semblarà que sigui un maniàtic, però crec que no ho soc, quasi gens. Sempre abans de sortir a fer el programa, em passa els últims com 10 o 15 anys, tinc localitzats dos punts que en el plató, perquè saps que fent programes en directe o fals directe, estem darrere una cortina i és un moment de, va, surts. Sempre miro dos punts i penso que un és el meu pare, que a més me'ls he buscat molt bé, que són com forats, i crec que són ulls. I ara he incorporat els de la filla. La novetat és això. Miro dos punts, un és el pare, un altre és la filla, que la mare no s'enfadi, eh? Que, bueno, de moment no cal. No, de moment no cal. I això em quadra, em configura i surto. I ho he agafat com un vici, sí. Andreu, estic molt a gust, però tinc una gana. Jo també. Hem d'anar a dinar. Sí, a més, ahir no vaig sopar. Ah, no? No vaig poder sopar. Vaig veure que vaig dinar molt fort i no vaig sopar, sí. Doncs anem a dinar. Sí. No sé què ens fa la teva mare. Doncs no sé què haurà preparat. Jo sé que volia anar a comprar a plaça alguna cosa. Escolta una cosa, vés tirant tu, que jo, si convé, vaig a comprar un pastís o alguna cosa. Ah, molt bé. Sí? Molt bé. Si veieu que no arribo, no és que no vulgui, no estic d'acord amb el programa, és que no es pot aparcar en aquell barri. Ah. Llavors potser tardo 40 minuts, d'acord? Molt bé. Vinga, va. No? Molt. És una sarsuela. Ara la flamejarem una miqueta. Què hi tires? Una miqueta de cunyac. Sí. I ara ho cremaràs? Clar, una miqueta. Ves amb compte, Teresa. No tinguem aquí... I poses... Què és? Lluç? Lluç, rap. Rap, gambes. Gambes, camarlans, sèpia, calamar, de tot. I ara veus, ara tiro una miqueta de suquet. Sí. Perquè faci una miqueta, no? Ja m'ha dit l'Andreu que ets una gran cuinera, Teresa. Pues és que l'edat que tinc ja he de saber una mica, si no malament, no? Sí, però ja no cuines tant com abans. Sí, sí quan, no? Bueno, quan se presenta. Sí. Perquè... Què s'assembla? Boníssim. Ara només falta que ens arribi l'Andreu. Ah, sí. Que és molt tardaner, l'Andreu. Sí, sí, sí. Ah, sí? No és gaire puntual. I inclús quan estem a casa, Andreu, la taula parada... Va, ja vinc, mama, ja vinc. Andreu, la taula parada... Però no. Ara, quan el vegis, la xutxaràs molt, no? Que ets molt d'agafar-lo, ui, ui. Jo sí. Andreu. Sí. Que sí? S'estimen tant. Sí. Sí, sí. Encara que siguin grans i eres gran, jo també, però és igual. Ma mare, sempre la mare i el fill. Ja veuràs tu, encara que te tinguin 60 anys, si arribes a tindre un fill de 60 anys, te l'estimaràs molt. Sí. Cada etapa pel seu, no? Quan sí. Són petits, perquè no caiguin, els facin mal. Quan són adolescents, que agafin bones companyies i que es trobi amb gent bona i això. Quan ja busquen parella, que la parella sigui bona i, bueno, doncs sempre. Sempre amb sí. Aquest això, doncs mira, molt bé. Això estic... de la parella n'hem parlat amb l'Andreu. Sí. La meva mare. Estem molt contents amb la Sílvia. No li agradava cap de les no, novietes. No, perquè saps què va passar? Que m'aportava moltes novietes i duraven molt poc. De mi no m'aportis cap més, que jo no vull agafar carinyo o cap més. No, perquè me les portava i després no arribava la cosa a punt. Ah. I jo no vull conèixer més, ja. Hola, bona tarda. Que és el meu fill? Sí, senyora. Quina sorpresa! Sí. Hola, carinyo meu. Com estàs? Ai, què tal? Ai, què? Que bé, tampoc ho exagerem, eh? A veure si ara... Com que hi ha les càmeres... No. Escolta, que fa... Com estàs, maqui? Però tu ja saps que jo t'estimo molt. Ja ho sé. Sempre hi ha una recepta. Mira, he posat un tortellet
d'aquest pastor. Sí, no ens convé, no? No, ja. I he fet un flanc casolà, també. Ah, molt bé. Tot casolà, avui. Ah, molt bé. Bueno, però pensarem de tot. Sí, home, sí, sí. Què, Teresa, no feia gaire, no, que no el veies? No, ara es veiem una miqueta més del que semblaríem per Madrid. Guapo, però, sí. Però, bueno, és que venim una miqueta menys, sí. M'hi ha passat 2 anys venint cada setmana, eh? Que també... Mira, mira, que tinc preparat. A veure, què t'has preparat? Senyora. Va. Hòstia, hòstia. Bueno, bueno, bueno. Hòstia, què és això? Carabiners. Carabiners. Sí. Tu tens gana, Teresa? No, jo no tinc massa gana, eh? No té mai gana explícita, però acaba menjant. Acaba menjant. Vull dir? Sí, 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 no, sí, menjo, però no menjo tant com abans, eh? Ja. De veritat que no. Què cal fer, a veure? Doncs posem plats. Que no caigui, no caigui la sarsuela, això seria molt important. Aquest és el teu lloc? Jo sempre sé que aquí... I la teva mare? Aquí. Aquí. Sí, que jo sé que aquí. Ets una gran cuinera, eh? Sempre he cuinat molt bé, no? I li diu, no cuino molt bé. També està bé, té com una modèstia. No, no tinc modèstia, però faig el que fèiem abans, però hi ha coses molt... sofisticades. Sí. I l'Andreu és bon cuiner? No. És un dels grans fracassos de la meva vida. No, fracassos. És que no he sabut cuinar mai bé. No. Soc un... Això sí, soc molt agraït. Tinc un menjar agraït, o sigui, sí. Valoro molt que fa el menjar, dic de veritat, eh? I ho celebro i li agraeixo sempre. Ma mare la vindrà a fer un estudi a la universitat perquè... Mira, ella diu que no menja i s'engreixa. Llavors, jo crec que hem de fer un màster o alguna cosa, no? Hem de venir a detectar què està passant exactament. Perquè sempre tenim aquesta guerra, que dic, no mengis mare molt. Sí, sí, però dona la casualitat que quan ve ell m'animo molt, perquè jo el vi no tasto mai a la vida. Mai, mai. I quan ve ell, me va de gust de veure una miqueta de vi amb ell. No, jo estic en etapa patidora de, mama, no beguis molt, no menges molt. I li diu, si no menjo, ni bec mai. No, de veritat. Clar, però quan ve... No, però jo l'entenc. Sí. Quan tu vens, ella fa festa grossa. Clar. Menja més, sí, estic beu... Estic molt contenta i comparteixo molt amb ell i m'agrada molt que estigui. Vols dir que si vingués cada dia, clar, pesaries 200 quilos. No, no, però llavors ja no podria ser. Hem d'economitzar això, no? No. Brindo per l'Andreu i per la mare de l'Andreu. Teresa? Teresa, abans el teu fill m'ha dit una cosa que no sé si t'agradarà gaire sentir. I això? Ah, diu que abans s'assemblava més a tu. Sí. I que a mesura que es fa gran... De veritat. S'assembla més al seu pare. Al meu pare. Què trobes tu? No, jo al seu pare no. M'encanta perquè diu que no. No. No? No, no. No s'assembla? No. Inclús la gent pel carrer m'han dit, la mare de l'Andreu, no? Sí. De tant que s'assembla. De tant, sí? Posa't ulleres, així també, com jo. Pots posar ulleres d'aquestes? Ma mare ha fet sarsuela per tot... Espera, espera. Sí, gràcies. Per tot TV3. Eh? Sí. Si en algun moment creieu que podríem donar servei a tot TV3. Però, mare, t'has passat molt, no? Avui igual m'emporto a l'avió, m'emporto un tàper amb la sarsuela. No, això què és, mare, això? Això és rap. Rap, sembla l'alcohol mil·lenario. Sí, és una marassa. Té-me a menjar... Com el cuides, Teresa? Home, si no el cuido jo, qui l'ha de cuidar? Jo el que vull és que visquis al màxim tots els anys que et quedin, que tant de bo siguin molts, i menys metges i més vivència. Jo, per exemple, quan tinc la teva edat, entre un metge i un viatge. Saps? He d'estar molt fotut perquè digues, hòstia, no podré pujar a l'avió. Però això que fan aquesta generació de... No puc aquesta setmana perquè tinc 2 metges. Les agendes... Ui, la meva agenda és de metges. Metge. La teva agenda és de metges. Això, perdona, malament. Hauries de viatjar més, no? Fer coses. Teresa? O no en tens ganes? I que on t'he de viatjar? Què he de fer? Oh, no sé. Anar a Madrid a veure l'Andreu. Per exemple. I a la nena, i a la Joana. Està pendent, està pendent, això. Sí? Escolta'm, perdona, jo admiro molt això que diu ma mare, té raó. Els avis i àvies... que, malgrat tot el que han viscut, han tret la mitjana, han eliminat lo dolent i transmeten, saps, alegria, ganes de viure, sí, diversió... Sí. Això em sembla un exercici personal al·lucinant. Sí, sí, sí. I crec que vol currar, clar. Si no, si et deixes anar, tot ho saps, tot ho has vist, et sorprèn, no? Sí, sí, sí. A veure com arribem. Però la teva mare fa una cosa, l'altre dia m'explicava, que em va fer molta gràcia, Teresa.
Diu que quan arriba l'hora del teu programa... Una casualitat, que sempre em truca després de gravar, quan ja està a casa, a les 10 o així. I jo ja estic pendente. Esperant que surti i esperant que em truqui. Inclús a vegades, si estem parlant molt enganxats a les 11, que és l'hora del programa, i em diu, escolta, hem de parar de parlar perquè t'he de veure. Això, clar, no li deu passar a ningú la vida, no? Que la mare diu... He de penjar. Per tu, perquè ets tu l'altra vegada. Bueno, bueno. Te sents malament si t'adorms, no? Que a vegades dius, no, estic molt cansada... No, no, però el monòleg no m'adormo mai a la vida. No? El monòleg. T'agrada com fa el monòleg? Jo sí. Sí? És únic. És únic? És únic, sí. Bueno, realment ara és únic. Ho faig, sóc jo. Per tu és únic. Andreu, jo no vull posar-me nostàlgica, però ahir, per casa, vaig buscar fotos. Vaig trobar una, només, i te la volia ensenyar, perquè estem tu i jo aquí. Hosti, que bo! Clar. Tu i jo de costat. Sí, sí, sí. El Toni, el veus, el Toni Clapés? El Toni Clapés, la Glòria Serra. La Glòria Serra, el Cerdà. El Cerdà. L'Oriol. Bueno, molts encara seguim, no? Sí. Sí, sí. Sí. Jo recordo quan el pare estava a l'hospital, els últims dies, abans de l'operació, estava escoltant el programa de ràdio, te'n recordes? Que ell no el podia escoltar molt perquè vivia a Reus, per tant li feia gràcia estar aquí a Barcelona i escoltar. Llavors l'Oriol i els companys cada dia li dedicàvem al programa. I després, el dia que va morir, diguéssim, la nit aquella, estava gravant el Cap d'Any. Sí, sí. L'Andreu gravava el Cap d'Any. És la tarda-nit de l'operació, no? Vinga, anem a recollir aquests plats. Va, va. Tenim tortell, podem escollir, és una degustació de postres, sí, que fa ara. Degustació, val? Sí. I també treballem doncs, grans quantitats, com pots veure. Sí. D'acord. Teresa, i no t'he preguntat una cosa, t'agraden els dibuixos de l'Andreu? Sí. Però no en veig gaires aquí, Andreu, trobo que li hauries de posar més. No hi ha manera que em porti cap. Sempre no. Ja te'n portaré, no? Hi ha molta fotografia. Sí. Però no hi ha dibuixos teus. Sí, però jo vull introduir un tema de controvèrsia, perquè hi hagi una mica de color a la xerrada. La meva carrera pictòrica no interessa a ningú, ni a la meva família tampoc. Però inclús em fa gràcia, perquè a mi em veuen com el presentador, l'humorista. Llavors, jo tinc un món pictòric de dibuixos, d'arxius, de tal, que vosaltres no sou conscients. Andreu, et puc demanar una cosa? Digue'm. Podries dibuixar aquí, a la teva mare? Va, vinga. La meva mare la tinc una miqueta per la mà, eh? Com vaig? Tinc un llibreig. No ve un dia que no me'n faci una. Avui m'he controlat una mica perquè se me va de mala educació estar que tu parlessis i jo dibuixar. Però tu ho fas molt, això, Andreu. Sí, m'ho he pillat, això. Sempre, no? Ara no em sortirà, ara amb la pressió no em sortirà. En un dinar... Jo estic aquí sentada, eh? I era allà i ja veia que m'està dibuixant. El pintor David Hockney, l'anglès, dels més valorats ara, té una gran col·lecció de retrats de la seva mare, que per cert té una retirada amb tu. I es veu que passaven moltes hores junts, i el Hockney també deu ser un malalt, que ara viu. I fa mares. Un munt de mares. Sí. Quan ja tenim cabell, hem d'anar a la cella una miqueta arquejada tirant cap a baix. Vale? La mare sembla que estiguis així, i no, ja, saps? Sembla que estiguis així, però ja és que és així, de sèrie. La parpella també li fa una entrega cap a baix. Jo la puc pintar sense veure-la, eh? Tu diries que la teva mare és sèrie, sí, Andreu? Sí, té un fer sèrio, sí. Sí. No, però tinc també una part humorística bastant bona. Però no és pallassa, saps? Els llavis... Us he de dir que és l'única dona que faig, sí, perquè és l'única que em permet fer aquesta paròdia de retrat. Jo no tindria valor de fer una altra dona, que no sé per què no em queden bé. Aquesta és una mica la caricatura de ma mare. Clar, veus? I ella riu, però això no li puc fer ningú més. T'imagina que vaig a un dinar i dic, vaig a fer el teu mare. Però... I ens faig això i la gent diu, home, Andreu... Què trobes tu, Teresa? Ets així? No, però la més que ho faci ella estic contenta. Tot el que fa el teu fill? Jo sí. A tu t'agrada tot? Ets molt més atractiva, tu, mama, però... Però jo penso que sóc una miqueta més maqueta, no? Sí. Home, ets molt guapa. Andreu, però no. Quin dia vas néixer? 24 de gener del 65. Doncs ho hem encertat perquè et volem regalar... Oh! La Codorniz. Home. Això és meravellós. Que deia la revista Más Audaz para el lector más inteligente, i és la del 24 de gener de 1965. Hosti,
Moltes gràcies. Del dia que tu vas néixer. Això és meravellós. Mira, mare, això el dia que vaig néixer jo... Ja no existeix, no, Andreu? No, ja no existeix, no. Però és que és el dia que tu vas néixer. Està fabulós. Mira, un Forges, de l'època ja. Forges, de l'època dels primers... Un proto-Forges. És meravellós. Sí. Aquestes revistes tornen a estar en el centre del debat dient com pot ser que fa 50 anys... Segurament aquesta revista respira molta més... llibertat d'expressió que el que ara es pot fer... Que el que ara es pot fer. Que acabes com dibuixant amb por, fent humor amb por, no? Exacte. I aquest la feien amb motiu, perquè estàvem sota el franquisme. Sí, sí, sí. Em fa molta il·lusió, de veritat, eh? La guardaré com oro en paño.